Obre els ulls, els sentits, i veuràs aquesta terra nostra, aquest cel, aquest mar, el riu clar i aquesta arbreda fosca i poblets i ciutats i els camins, corulls de llum i ombra, pots comptar amb la nostra gent que t'ajudarà un cop més. Mira com la tarda daura les planes, mira com la nit ves al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps, dolços raïms és la terra on vivim. És la casa on viu el cor, més ençà de l'horitzó. Mira com la tarda daura les planes, mira com la nit ves al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps, dolços raïms és la terra on vivim. Mira com la tarda daura les planes, mira com la nit ves al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps, dolços raïms és la terra on vivim. Som llum, som foc, per ajudar qui ens envolta, dona i res no perdrà. I nit, foscor, quan hi somiem a la vora, vine i dona'm la mà. Obre els ulls. Jo penso que això ha sigut una jugada d'aquestes que diuen anem a retallar i han agafat el gos i la mula i xec, els han fet fora. S'han estalviat el seu sou i ara pobrets ja són a l'atur. Va, vinga, 80! Ah, 80! Vinga, Entrar cap amunt. Que tenim ganes d'un pescador, un mortal d'arròs o una engruna de pa. Algú tindreu, no? Nosaltres també tenim dret a menjar. Som persones. Jo sé que tu tens alguna que em podries donar. I tu? També tens alguna. Vine aquí i dona. Quants anys fa, Joan, que fem el pessebre? Uns 18 anys. Uns 18 anys. Hem anat fent el pessebre en el poble, vull dir, és un pessebre una mica modest, però ens sembla que és un model d'integració per gent del poble i de fora poble, amics, companys i gent que vol participar en una activitat com un pessebre vivent. I nosaltres tenim la sort de que tenim molts de companys que ens ajuden i col·laboren i per això podem fer números tan grans com aquest, que som 46. Aquest any fem truites de farina per tots els que passen. Altres anys hem fet pinxos
Sí, s'ha donat caldo. S'ha donat caldo, s'ha embotit, en fi, cada any. Un any també vàrem voler fer una mariscada per tots els presents en el pessebre, però ens varen dir que no sortia a compte, vàrem passar, però no, s'ha anat treballant bé, funcionant, és amb caire familiar, a més hi participen moltes entitats del poble, futbol, petanques, bàsquet, vull dir que... I l'any que vàrem fer la piràmide, que eren 83... Sí, però va fer molt de vent i ens la va fotre a terra. Bueno, però sí cas que no surti això. Després ho borres. Sí, el que va caure sí cas que no surti. Sí, vàrem estar-hi treballant 3 dies, sense fer vent ni res, i el dia que teníem de fer el pessebre, allà d'allò de tramuntana, i va tomar a piràmide de passeig. I l'any de la barca vàrem fer una presa i el dia abans se va enfonsar. Sí, i vàrem quedar sense aigua. Sí, va haver un noi que ens va deixar una mallorquina, vam fotre allà amb un rec del poble, allà a Can Bosser, i allà allà hi havia aigua, més que el pantano de Susqueda, Moltes vegades sort del vi. Sí. El vi ha ajudat molt en casos d'aquests. Tenia molta pèrdua d'aigua, però el vi va fer el seu efecte, era com una espècie de pedaç de la plataforma aquella. Mira si ho devem fer bé, que les nostres dones no hi volen participar-hi. Sí, això també és veritat. Sí. I es venen a veure i ens foten un fart de riure que Déu-n'hi-do. Sí, no sé, fent... Què més? No, sí, que falta el president i hauria de venir aquí perquè després que no ens foti crits. Estem de retallades, diu, teniu de dir alguna cosa pel pessebre vivent, però esclar, això la BBC diu no teniu presentadors, ho tindreu de fer sols. Sí. No sé com quedarà això. Hem donat descans al president, que és en Joan Fornells. El que sí demanaríem és que el jovent del poble hi participessin una mica més, ja Déu-n'hi-do el jovent que hi ve, però la majoria ja som una mica passats d'edat, una mica caducs, Bueno, perquè no caminem no es veu, però... No, però està bé. Si anem cap allà ja ho veuràs. Busca el centre dins del teu cap, potser hi trobaràs un lloc on jugar. Vas-li que mai no ho faries, però ara tot se't capgira, la por desapareix. Des del llit faré una gran revolució, perquè tu em vas dir que al cap neix el poder. Vine amb mi, que ja ha arribat l'estiu. Surt d'aquí o et cremaràs, canvia el rostre, canvia el gest, a mi mai més em trencaràs el cor. Però la Sally ho té clar, es pot esperar perquè sap que ja és tard. S'ha fos, s'ha perdut, però no miris enrere. Nosaltres ja fa 21 anys que fem el pessebre aquí a tot el cas vell del poble, i aleshores doncs, hi participen unes 200 persones més o menys. Sempre ens voltem en aquesta quantitat i amb unes 22-24 escenes doncs, que ens amoguem. Al pessebre doncs, hi col·labora, com us deia abans, tota la gent del poble i amics i coneguts de forans. Només el fem un dia, aquesta és una de les característiques, i és el dia Sant Esteve. El dia Sant Esteve ens posem tots en forma i durant tot el dia tenim una mica tot el centre del poble doncs, una mica empantanegat, però tothom amb moltes ganes i il·lusió doncs, el va fer. I l'altra de les característiques importants del nostre pessebre és que sempre fem uns quadres d'aquests així com molt grossos, com aquest que veieu aquí darrere, que estan coent aquí un xai i que hi ha doncs, unes 15-20 persones, igual com en el mercat n'hi poden haver-hi una trentena, o en el lloc allà on donem sempre un petit mos per poder menjar, doncs que hi poden haver-hi 40 o 50 persones. Aleshores això és una mica així casolà, no és d'aquests tan ortodoxes com el que sempre veiem,
però és el nostre pessebre, no? I n'estem contents del que anem. Dia i nit també. Però si us plau que la teva vida no soni a banda roquera o et perdràs molts moments. Des del llit faré una gran revolució, perquè tu em vas dir que al cap neix el poder. Vine amb mi, que ja ha arribat l'estiu.